Vale, bueno, cèrvols, ja tornem a estar aquí per fi una altra vegada, torna la Lliga, s'acaben els parons fins que no sé quan, perquè això és cada cop més sovint, s'acaba els parons dels collons. No sé quants lesionats ens venen, ara a la prèvia repassarem l'alineació, però bueno, estic bastant content perquè ara és el moment de la temporada, que torna la Lliga ja a caballo, ja vull dir, ara no ens baixem, en principi queda un rato per al següent peron, espero, no ho he mirat, però ho espero. I tornar a la Champions, que, bueno, queda a dir, la Champions a mi sempre dic que és el que més m'agrada veure. Aquest any hi ha hagut molt de moviment de mercat, o sigui que estarà molt guapo. I a més és que tinc que tornar una miqueta a... Jo, com a mínim, no sé vosaltres, però és que tots els tios que es perd una miqueta el rotllo, si el teu equip no fa molts fitxatges i molts canvis i no il·lusiona, que m'il·lusiona el Barça, sí, el projecte i tot, però que no ha sigut una... Va quedar la temporada passada ja va quedar tot dit i aquesta temporada pues, anem a lo mateix. Llavors, com que havia perdut una miqueta el flow aquest de mirar futbol, quasi que m'estava obligant i em feia una mica de pal, però ara ja a partir de la Champions començarem a tornar-nos tots bojos i ja està. Pues bueno, sense comentar massa, ja sabeu que el tema de, el tema de les prèvies pues, són una mica més ràpides que els posts, al final miro el que miro. També vull afegir que el Madrid ara mateix comença a fer una miqueta de por el rotllo del Madrid, perquè si nosaltres comencem a baixar-li, si ens baixem una o dues, el Madrid se'ns pot escapar. Jo, contra la Real Societat, tenia la meva que és petita esperança de que si deixessin punts, però és que si no es deixen punts en aquests camps i comencen a guanyar i comencen a estar Mbappé, el rotllo aquest que estava ahí, bueno, m'assusta, m'espanta i fort. Llavors hem de començar a pillar estabilitat i que no ens passi com l'últim partit i que Araujo, bueno, ara no culpa d'Araujo, no va ser, però que vull dir que tinguem, que anem en sèrio, perquè si no el Madrid té pinta que aquest any no es deixen molts punts i a mi em comença a assustar, què voleu que us digui. A veure, no sé si la mina arriba, hi ha hagut una mica de liu ahir amb la Min, Flick es va cagar en tota la puta de Luis de la Fuente, amb tota la raó, perquè cada any és el mateix. Llavors, a veure com acabarà. Jo crec que no arriba i posava... No, és que no arriba perquè si posava que no arribaria ni al contrapartit contra el Newcastle. Que una altra cosa que a mi em deixa... O sigui, jo l'any passat estic bastant segur de que no passava. I és que juguem el dijous. Ho he vist de fa un moment. Què vol dir dijous? El dijous de tota la vida ha sigut per l'Europa League, no? Però bueno, no sé. La veritat, veig que no som els únics, vull dir que es juguen partits dimecres i dimarts, dimecres i dijous aquest any. Bé, anava a mirar els següents, però ja no em surten la data exacta. Sí, bueno, ja està bé. 3 dies de tralla, en veritat amb Koundé. Bueno, ja us dic, és que a mi era necessari, que si no venia una miqueta de xitxarrota, a mi el futbol m'estava començant a pesar. M'ho veia com una obligació. De fet, porto tot aquest estiu viciat com un puto animal a One Piece i, bueno, que no és que l'hagi agafat ara, és que la torno a agafar. Aquesta me la puc mirar 400 vegades, encara que tingui 1000 capítols, i disfruto. Que, per cert, faré un vídeo, la prepararé una miqueta, però faré un vídeo de barrejant One Piece i futbol, a veure si us mola, i bueno, bàsicament això. Vale, va, després de la història aquesta, anem al turrón. Barça-València, que jugarem al camp del Barça B, o sigui, a l'estadi Johan Cruyff, si no m'equivoco, es diu. Bueno, lo de l'estadi, què comentar sobre l'estadi, no? Espero que no ens marquem un sagrada familiar aquí, però bueno, confio en que tard o d'hora estarem. Llavors, vale, m'he tingut que mirar també una miqueta les lesions. Sort, que Casador no el vam tirar per la borda perquè ara ens farà falta. A veure, vaig amb l'alineació i mentrestant anem fent l'alineació veiem el que hi ha i què no. Ara, Joan Garcia està claríssim que de moment, fins que no faci alguna animalada, trompallotada molt gorda, és el porter titular i l'hauria de fer-ne vàries, no només amb una la pot fer qualsevol, però de moment és el tio fitxatge més intachable de moment, no se li pot dir res. Després aquí
Amb lo del lateral ja em començo ja a tenir dubtes, Dubtes i una miqueta de por. Eric García està jugant cada dia de titular, això ho veiem clar. Koundé està bé, vull dir, no està malament físicament. Llavors, Flick és un tio que la meritocràcia la porta bé. Llavors, hòstia, serà que al final Eric García li prendrà el lloc a Koundé? Perquè si això és així, Koundé és una venta. Això funciona així. Vull dir, tu pots tenir la posició coberta d'aquesta manera, però és una futura venta. O sigui, si és el cas, és una futura venta. I mira que jo, la veritat, que si anés al Martí del passat i m'estigués escoltant ara aquí, pensaria que ja he perdut el cable i que ja no hi soc, que ja s'ha manat la olla, s'ha manat els ploms i que estic, bueno, desvariant. Però ara, a dia d'avui, a dia 14 de setembre de 2025, cuidado amb Eric García, no dic res més, lateral, i vull dir, no serà el primer que es reconverteixi de cop i volta, és got. Bueno, llavors, jo posaria Eric García, amb dos collons, Eric García allà, a no ser que després quan arribem pel mig passin coses. Llavors, de moment Eric García, lateral dret, per mi, titular. Els centrals, és que, a veure, és que clar, si em fallen per dalt, de moment ho faré i després, si no ho canvio. Jo, Christensen i Kovacic em sembla que ja ha de ser aquesta, a no ser que vulguem provar-ho de Koundé de central, que millor provar-ho ara que no provar-ho més tard. Això també queda... Potser no és contra el València quan no hem de provar, però perquè el València al final estarà com estaran, no és la millor època de València bueno, ni de conya, però que mai se sap. Al final un equip gran, com de renom, València, Sevilla, etc., pues aquests a vegades et confies, perquè estan una mica potxos i te la poden fotre, la susto, ¿vale? Llavors, no és el dia d'invents, però és que crec que Koundé de central no és cap mena d'invent, porta molts anys jugant en aquesta posició. Després, Kovacic, bueno, no cal dir res de Kovacic, i ja la posició, bueno, aquí comença ja les lesions, Alejandro Valde no el tenim, i aquí, clar, aquí podries dir, ser un d'aquests, bueno, el que estan fent amb Jofre Torrents, que és sense sabent, però sense tampoc tenir la certesa, ja comptat com que ell és el bo i l'altre el dolent, i quan dic l'altre és Gerard Martín. Jo, de moment, no sé si ho vaig dir o no, crec que sí que ho vaig dir, però Gerard Martín, jo soc team Gerard Martín, de moment, si Jofre Torrents de cop i volta és l'hòstia, diré que Jofre Torrents és l'hòstia, però de moment, a mi Gerard Martín, sabent que no arribarà avui dia a ser aquí al lateral esquerre del Barça titular ni el de potser cap equip top, crec que és un tio que té dos collons i compleix. O sigui que sí, que jo amb dos collons també, Gerard Martín, el meu lateral esquerre titular per al partit d'avui. Ojalà ara no, ojalà ara no passi i foti alguna borrada, espero que no. Però és que no les ha fet tampoc gaires, les borrades. Vull dir, al final Gerard Martín arriba fins on arriba. I arriba bastant bé. Llavors, per mi, Gerard Martín. Després ja arribaríem al mig camp, que aquí ja tenim una patata perquè tenim Frenkie de Jong lesionat i Gavi lesionat, perdó, és que buguejo. Gavi lesionat i Frenkie de Jong lesionat, vale, són dos que vull dir que es pot tocar les coses, vale? Però perquè ens donem compte que a vegades molt ràpid ens volem desfer de gent com Marc Casador a tomar per al cul i és que la posició del mig camp tampoc és que estigui tan coberta, si no vas reconvertint, després també s'ha marxat Pablo Torre, tampoc és que la tinguis tan coberta, falta que se't lesionin, veus dos, Frenkie de Jong i Gavi, i llavors ja tens que posar per dos collons Casador, i espera't, Casador està bé, perquè, o Casador no és que no el posem, aviam un moment, mentre està així i tal, jo no em desfaria de gent sense pensar-m'ho bé, Casador lesionat, a ver si així lesionado, a ver si es veritat. ¿Qué lesión tiene? El Cazador va a ganar con un tiempo que el entrenador lo sufrió, pero ¿qué lesión? ¿Cuánto? Seguirán recuperando. No, el Casado està bé, conto que el Casado està bé, si no està bé, pues mira, la cago i em quedo tan ample. El meu mig camp llavors seria Pedri Casado? Sí que està bé, ja està fora, que se me'n va la olla. Pedri Casado i perquè veieu que després, si voleu de fer algun canvi, ja tindries que reconvertir Eric García, per això deia que al principi tampoc tenia clar, perquè estava una mica fent-ho, com sempre, a la impro pura i dura,
però que, bueno, que tampoc podem allà dir, perquè llavors què haguéssim fet? Pujar un del, saps? Si estem amb Bernal, que té l'edat de Lamine, no pots tirar tampoc aquí de... I els del B no estan per jugar, perquè els del B acaben de perdre contra un equip que es diu Trax, una cosa així, que té nom de medicament, o sigui que no pots comptar. Llavors, ja aquí el tema de Lamine, no arriba Lamine, doncs llavors què? Vam fitxar un tio que es diu Bardagí, com el de la Cartanyà, que em flipa el nom. En veritat no es deu pronunciar així, però aquí, vamos, aquí no tinc cap dubte de com el pronunciaré sempre. Pues lo Bardagí el vam fitxar per alguna cosa. En principi no és una tolla i no té per què jugar a tercera o quarta divisió que estan jugant al Barça bé, o sigui, no té per què. Quarta, quarta. Si poses la mira és quarta, quina vergonya, però no, aquest tio no hi pinta res. O sigui, jo si fos ell, la maleta ja la tindria feta, per si de cas. Llavors, jo crec que el missatge que li hauràs de donar a aquest tio és que quan la Mil no està, jugues tu. Perquè Rashford i Rafinha en principi es complementen, no? Si ja tires a Rashford, que a més no ha fet absolutament res de moment, no és que digui, no és que no, el Rashford l'hem de provar i l'hem de donar les seves oportunitats, però directament no donar-te l'oportunitat al senyor Bardagí, que no ho va fer gens malament quan va debutar amistós, sí, però debutar, i donar-li l'oportunitat a Rashford a la banda contrària de la seva, sense haver fet ni a la seva banda alguna cosa, em sembla un missatge una mica cruel per al xaval. Sí que venia una lesió i es veu que, però que estava molt hypejat en l'equip on estava. Estava a punt de volar per algun equip. Es va lesionar i va començar pues, això, a baixar-li el... No sé si el rendiment, perquè no sé si va arribar a jugar gaire al final de temporada, el que sigui, però que el tio és bo. I a més a mi em va agradar, quan el vaig veure, el poc que he vist me'n va agradar. Llavors, no sé, no és que estiguem parlant d'una semifinal, no, al final pues, és un partit complicat, ja dic que tampoc hem de motivar-nos molt a posar gent que no juga mai, però crec que l'Overdagí haurien de posar-lo, joder, però hòstia, mira, és que no m'agrada i no m'agrada, tinc que picar alguna cosa. Llavors, l'Overdagí, per mi, allà se queda. Després, de mig ofensiu, Olmo crec que està, no? Jo és que crec que Fermín... Sí, clar, ara el de Fermín també, com em va tocar una mica la moral, doncs el voldria... Sí, ui, quina patinada jo també amb el de Caçador. O sigui, estava parlant de la venda de Caçador com si fos la venda de Fermín. A veure, faig un paron aquí, perquè de cagada en cagada mereixeu una explicació, no? A veure, avui he fet una patinada gorda, molt gorda. Jo m'aixeco molt d'hora al matí, començo a treballar a les 6, una desgràcia, però tinc gos, llavors tinc que aixecar-me, doncs, posa-li quasi una hora abans, no? 5 i alguna, no sé què. I m'he posat l'alarma bé, a les 5 i pico, però tinc la pantalla del mòbil trencada, que a més podria canviar-me, però bueno. És igual, vaig tirant amb aquest, tal, no sé què, i no es veu bé el número, però ja més o menys m'he aixecat i bueno, veia una cueta així com d'un 5 i he dit, pues va, pa fora. Anem, hòstia, que cansat estic, no entenc, bueno, va, anem, pam. Surto al carrer, no sé què, agafo, no sé què, em poso els auriculars, giro i em posa l'hora a un altre lloc que sí, que no t'acaba la pantalla amb la taca, i em trobo que són les 3. A les 3 del matí jo, aixecant-me, havent-me d'aixecar a les 6, o sigui, havent de treballar a les 6, una merda, llavors tinc el cap totalment fos bullit i ja el tinc de sèrie, o sigui que sumaré, ves sumant. Llavors, ja tanco l'incís, les comilles, el que vulguis, perquè ho havia de dir, ho havia d'explicar, si no, no té cap lògica. Vale, anàvem pel mig centre ofensiu, que Fermín és el que estava parlant de que no l'havien de vendre, bla bla bla, és igual, cagada, perfecte. Pues el que anava a dir jo és que també, ara jo, amb la ràbia aquesta de la possible venda a Fermín, els pocs milions que podien haver acceptat al Barça o es parlava que acceptarien, em semblava tot vergonyós i ara em ve de gust que jugui tots els partits Fermín, però bueno, no és tampoc el que s'ha de fer, vull dir. Tot i així, també crec que Fermín és millor a les primeres parts i que després Olmo, quan entra, sol reaccionar bastant guai, però bueno, va, jo diria que Olmo, per això que he dit, i Olmo, en veritat, crec que encara, si no es lesiona o no s'està lesionant ara mateix, perquè aquest tio és l'hòstia, pues crec que encara és millor. Llavors posaré a Olmo i a Rafinha. I a davant, després, Ferran Torres he llegit que s'ha lesionat.
Si no està lesionat, Ferran, és que és fort dir, però és que Ferran últimament està mullant. Quan el davanter mulla el tens que posar i el tens que posar. Però bueno, en el cas que estigui lesionat no passa res perquè poses a Lewandowski i Lewandowski també se necessita sentir una mica titular i Lewandowski sabem que enxufarà. Que està pegant algun tipus de bajón? Bueno, també ho dèiem l'any passat, que mos li deien Volodowski, no sé què li deien, vull dir, i després que callen boques. Pues llavors, Lewandowski... Inclús et diria encara està bé Ferran o ja només el rumor, jo crec que Lewandowski es mereix jugar a titular. Si Flick no el poses perquè no veu que pot estar a titular perquè pues, alguna cosa li deu passar o l'edat mateixa, però jo confio en Lewandowski, llavors no em passaria absolutament res si jugués ell. Llavors, un cop tenim l'alineació, toca lo de sempre a la porra. Recordem que la primera no la vaig clavar perquè Muriqui no va voler, però els del Barça van ser els mateixos. A la segona, bueno, hi ha un partit que m'ha saltat i ara ja no salta res, a no ser que l'ordinador digui prou. Llavors no hi podrem fer res. Vale, la meva porra del partit d'avui és impressionant perquè imagino que molta gent se la pensa una mica abans, una mica, qualsevol cosa, apunta 4 coses. Jo vaig aquí com un trompallot que sóc i me la penso al moment, pim-pam. I així és com es surten les porres, truco. Llavors, venga, el Turronaco. Jo dic que avui el València li piquem, li piquem el cul allà en el Johan Cruyff. Crec que toca perquè si no, si avui patim o si avui passa alguna desgràcia i al Madrid això es nutreix molt d'ells, no els hi podem deixar desenterrar el cap, ho vaig dir molt l'any passat i l'estan traient, estaven enterrats a més no poder, aquest any van començar enterrats, ja estan traient la maneta de zombi ja, agafem la maneta, fotem-li més terra o xafem-li, l'hem de tallar tota aquesta tonteria i com que ho hem de tallar jo, amb 2 collons dic que avui li fotem 4-0 al València, no ens marquen ni un. El que ja està pensant que no el huevo duro, ni el huevo duro, ni su puta madre. 4-0. I ara vinc aquí a em dir que marcarà. És que anava a dir, és que ho dic. Eric García, no sé, últimament... És que veig que és un tio que a vegades el veig per allà... Oh, Eric García, per què no? I si no, feu-vos un canal i digueu un altre. Bueno, comenteu també, si no cal obrir-se un canal, ja compartim aquest tots. Vale? Eric García 1, així, del random, perquè m'ha tocat Lewandowski 2, perquè és el dia. Si marca un, si no en marca 2, no en marca cap. Lewandowski avui n'ha de marcar 2. I llavors són 3 i l'Obardagí. Si juga l'Obardagí, és que clar, aquí m'estic tirant un triple molt gran, perquè clar, potser ni el posa, però jo dic l'Obardagí. O sigui, això no és una prèvia, diguéssim, no és una porra com el que crec que passarà, és una porra el que vull que passi. I si passa, doble porra per mi, felicitat, i seria la polla. Llavors, ja, què he dit? Eric García, 2 de Lewandowski i el Lobardagí. I ja està, i a veure què tal, avui a les 9, venga. El postpartit, com sempre, el dia següent, i revisca el Barça i a veure si guanyem. I demà podem celebrar tots juntets aquí. Hala, hasta mañana.